L'etapa de batxillerat té com a objectiu preparar els alumnes perquè al llarg de 2 cursos assoleixin els aprenentatges, les habilitats i les competències que els són necessàries per afrontar el seu futur acadèmic. Disposem d'un edifici exclusiu per poder cursar les 4 modalitats de batxillerat, fet que permet que l'alumne gaudeixi d'un espai adaptat als requeriments de l'etapa. Els trets que defineixen el nostre batxillerat són l'excel·lència acadèmica amb un nivell d'estudis exigent, l'educació en els valors del respecte, l'esforç i l'esperit crític i la flexibilitat. Organitzem els grups de manera heterogènia i amb una ràtio reduïda. La nostra manera de treballar es basa en l'atenció personalitzada, a través de plans individuals i itineraris acadèmics que s'ajusten a les necessitats i als interessos formatius dels alumnes, amb la voluntat d'afavorir-los i motivar-los. Oferim el diploma dual, que permet que l'alumnat que ho desitja cursar el batxillerat americà i així poder optar a 2 titulacions en acabar els 2 anys. Al llarg d'aquests 2 anys, orientem l'alumnat sobre estudis futurs a través de xerrades, trobades amb antics alumnes, assistència a tallers universitaris i atenció psicopedagògica. Tot aquest acompanyament amb el suport d'un tutor que guia l'alumne i l'ajuda en la presa de decisions. Acompanyem els nostres alumnes en la seva evolució personal i humana, fomentant-ne l'esperit crític, la capacitat analítica i la creativitat. En definitiva, el desenvolupament integral de la persona.